L'alcaldessa Núria Parlon ha presentat sobre el terreny al Parc Metropolità de Can Sam el conjunt de projectes, actuacions i inversions que ja té previstos l'Ajuntament de Santa Coloma per al 2015, destinats a ampliar i millorar aquest gran espai verd i d'ús ciutadà. En aquest darrer mandat hem invertit aproximadament 5 milions d'euros en equipar el Parc de Can Sam, en posar-lo al servei del conjunt de la ciutadania, d'acord amb les reivindicacions històriques que hem tingut i que han liderat entitats socials de la ciutat. Amb el treball conjunt entre la Comissió Ciutadana de Can Sam, integrada per entitats i associacions veïnals, i l'Ajuntament, s'han previst 3 grans intervencions que es faran realitat en els propers mesos. Inclou la creació de 3 àrees de pícnic, nous circuits de la salut o una pista d'atletisme de 400 metres de corda que serà inaugurada al febrer de 2015. Can Sam és un espai de reivindicació ciutadana que té un valor simbòlic molt important per al conjunt de la ciutadania i, per tant, acollim un dels lemes que no és pas meu ni del govern actual, sinó que és de la ciutat, allò que sempre s'ha dit Can Sam pel poble, i volem que Can Sam sigui un parc verd, frondós i sobretot equipat.